Som-hi, tenim sort, som-hi, trobarem junts el màgic paradís. Som-hi que ja trobarem la llibertat. Hola, benvinguts a la nit friki. Em sento lliure i sense por. Bona nit, Martorell. Bona nit, Què som? la nit friki. Bona nit, Martorell. Ah, no sé jo. Pues ara sí un aplaudiment. Bona nit, família, com esteu? Bona nit. Bon Nadal a tothom. Sí, tu no canviaràs això, Mai. Molt bones famílies, us recordem que som la nit friki i tornem una vegada més. Aquesta vegada ens estrenem al Saló del Còmic de Martorell amb dos convidats molt especials. Amb el meu costat, Marc Ullot. Així m'agrada, no obris boca i deixa'ls amb les ganes perquè en el fons us volen escoltar vosaltres dos i no nosaltres. I estimat Òscar Muñoz, com t'estimo. Però la Geix no està sola perquè sempre té el nostre estimat Magori Bona nit. Què tal? Com esteu, Martorell? i el nostre estimat Dag, mestre. Bon Nadal a tothom. Vale, ara estem tots presentats. Tenim una nit friki molt especial per vosaltres. Com sempre, sabeu que als nostres programes fem una petita entrevista, però aquesta vegada tenim alguna sorpreseta. Si heu fixat, els nostres convidats encara no han obert boca. Ja us podeu imaginar més o menys per on va. No sé fins a quin punt, però, amors meus, direu algú al vostre públic? Perquè mira. La penumbra. Ui. Ostres, un fum, com... A veure. Dag, d'on surt aquest fum? Ai. Aquí ve un enemic, no? Un personatge... Jo he de dir que això no estava Molta penombra, eh? No estava en el guió. Però jo crec que aquest fum és digne d'un senyor de One Piece que es diu Smoker. El tindrem per aquí? Diuen. No ho sé. Escolta, entre aquest fum i tot això, i tan lluny que esteu, ja veieu alguna cosa? I per què no veniu cap aquí? Si agafeu la cadireta, us poseu aquí i ens veureu molt millor, Ostres, molt vinga, més va. integrats. Mira. Clar, home, Vinga, és que... home. Què feu allà baix? Ara. Mira com... Mira que majos tots, eh? Mira. A primera fila. He de dir que això sí que és divertit, de tenir la gent a prop. Gràcies, públic. Després us podreu fer foto amb els actors i podreu després demanar que us signin cosetes. Bueno, benvinguts a tots a Martorell altre cop. M'encanten que les Llorenqui estan sentades com a l'esplai. Sí, són a l'esplai. Veniu cap aquí. Vinga, va. No us quedeu allà al final, que fa molt lleig. Vinga, Mago Blanco, vingui. Aviam. Jace, et sembla si fem la presentació oficial dels personatges que han fet els actors de doblatge, per exemple? Comencem per l'Òscar. No acabem mai. No acabem mai. Bueno, Anem a fer els més importants. fem un repàs ràpid perquè hi haurà gent que haurà vingut per primera vegada segurament i, bueno... L'Òscar Muñoz, el coneixeu? Sabeu quines veus ha fet, a part dels Shanks de One Piece? Hola a tothom. El Shinichi Kudo, correcte, el Yamcha de Bola de Drac, el Kurama de Yu Hakusho, mira, el Kyo de Fruits Basket, he sentit per allà, Sisplau, Correcte. mira. correcte. I el Marc Ullot. Marc, Eh, Kogoro Mouri, correcte. Sisplau. Mira, els fans com proclamen aquí. Kogoro Mouri, teniu l'Smoker de One Piece, el Kuwabara de Yu Hakusho, correcte. També ha fet personatges de Bola de Drac, però això ja els haureu de buscar vosaltres, perquè si us el dic jo ara no sabreu qui és. En Guldo, en el Zetakai, no sé si l'heu vist, Sí. el de color verd. És el Però teu amic. el més divertit eren aquells que ballaven amb un radiocasset. Correcte. Bon pare, Que no sé pare. com Bon pare, es diu. bon pare. Bon pare o bon papà. Això és pare. del GT. Això és de Bola de Drac GT, al tanto, eh? Els germans Bon Pare. És que sóc molt antiga, jo, eh? Però bé que te'n Bueno. recordes. Aleshores, ja està, jo ja he fet la presentació i li deixo el testimoni a la Geix. He de dir que des d'aquí jo a la Geix i al Dag els escolto com de lluny. Vull dir, tindré feina perquè m'estic quedant sord, però bueno. No. farà mal. Sigue a la luz, Magori. O sigui, jo intento que el DAC no se'n vagi, vale? Vale, perfecte. Controla'l des d'allà. Va, fem fàcil. Comencem amb una petita entrevisteta i
com que venim a parlar de doblatge en català, us he de fer una pregunta molt important i jo crec que vosaltres n'heu de fer ressò, i és com veieu aquest darrer any les coses que estan arribant en doblatge en català? Tenim possibilitats? Tenim llum davant la foscor? Home, llum. Saps què passa? Que tot això que està passant ara ens està acostant al nivell que hi havia fa ja uns quants anyets. El que s'ha de fer és que es mantingui i que no es torni a perdre. Evidentment, vosaltres teniu tot el poder, I avui en dia, amb xarxes socials, el que heu de fer, a part de veure-ho i posar els subtítols en català a totes les plataformes, o sigui, és una militància el que us demanem, perquè si no, no ens tornarem a veure. Això és veritat. Òscar, fas cosetes en català. Què dius? Com veus el futur? El futur. Però com a Shinichi Kudo, a veure, aquesta ment de detectiu, què n'opina? Home, jo penso que poquet a poquet i bona lletra, però amb un objectiu clar, que és el doblatge en català. És el que jo penso. I és el que diu el Marc. Poquet a poquet sembla que es va reprenent aquest camí que s'havia perdut una mica. El que passa que, esclar, no és fàcil, però aquí estem nosaltres i aquí esteu vosaltres i tots formem part d'un equip perquè tot això funcioni i vagi tirant endavant, penso jo. No sé si vosaltres penseu més o menys també, així. O sigui, anem a fer una conclusió ràpida. Tots som un vaixell, tots hem de remar i si no tots formem part d'aquest vaixell s'enfonsa. Ho tenim clar? Sí! A veure, sí? Jo no sento res. Jo no sento res. No. A veure, ho teniu clar? Sou part del vaixell o no? Ara! Cada cop que demanem aplaudiments o crits vull aquests ànims, Què és això? Sí. Per favor. Bé. Per favor. Sigue, per favor, ja està. No anaves tu. Bueno, jo anava a fer una pregunta, que és la segona, perquè ara l'Òscar diu, sí, bueno, hem de fer cosetes i tal, però la pregunta que us faig jo és, d'anime en català, hi ha alguna coseta que creieu que es pugui o no desvetllar i que estigueu fent ja? Sentir campanes d'algú? Ho heu fet ja, les campanes, millor dit? En el meu cas, no. Oh, no. No. En el meu cas, a lo millor sí, però com que no me n'entero de res, jo faig i me'n vaig a casa. Tampoc ho segueixo, no ho veig, però és que si hagués de veure tot el que faig, igual que l'Òscar, és que no tenim temps. Llavors nosaltres fem la feina i de quan en quan venim, ens informen de tot això, però també quan sortim d'aquí ja estem a un altre, o sigui que suposo que sí que hi ha moltes coses i moltes vegades passa que també ho fem i no sabem què estem fent. No ens diuen, això serà... O potser t'ho diuen i vale, i ja està. O sigui, tu no ets capaç d'arribar allà a veure que has gravat alguna cosa? Jo no sóc capaç de res. De dir, he gravat el Kogoro, per exemple. El Kogoro sí, perquè el conec fa uns quants anys. I la pregunta que jo volia fer-vos, a veure si us podeu mullar, és, sabeu si arribaran nous episodis del Detectiu Conan? Ni idea. Tu t'han trucat? A mi no m'han trucat, però tant de bo em vinguessin més. Sí, si en venen més els farem, Bé, ja està. Saps què? Que ells no saben el que han fet, perquè Alpha Pictures ha penjat que hi ha un especial de televisió que encara no s'ha més en català, i o sigui que ja l'han fet mínimament. O ens estan enganyant, no ho sabem. Qui sap? Qui sap? Està anunciat. I si està anunciat, jo crec que ja estarà més que fet, però com que bon Kogoro no se'n recorda. Vas anar a gravar fent de Kogoro dorment, poder? No et sento. Sí, vas anar a gravar fent de Kogoro dorment. És que Kogoro dorment és sempre, no? Bueno, depèn. El Marc Ullot poder sí que és sempre el Kogoro dorment. No. Por Kogoro dorment no me viene nada. Vale, perfecte. Tirem o no? Sí, tira, home, i tant. O sigui, teniu dos grans personatges a dos grans sèries, el Detectiu Conan i a One Piece. Marc Ullot, l'Smoker en aquest cas i també Jinbe i en Kogoro dorment, i l'Òscar tenim el Shanks a One Piece i el petit detectiu, que en veritat és el gran, és el Shinichi Kudo, cada qual amb més de 1000 episodis. Va, mulleu-vos. Quina de les dues sèries creieu que acabarà abans? I dos, estareu vius quan encara això finalitzi o què?
Home, jo no sé, en veritat, si estan fent més capítols al Japó del detectiu Conan. Sí. No ho sé. Sí? Sí n'estan fent més? Ah, doncs és una bona notícia. Feina. Hòstia, Si en sabeu més vosaltres que nosaltres... ho estàs dient... Avui, no sé per què, avui no et crec. Ho estàs dient d'una manera molt diferent a altres No nits ens hi friquis. credo, fra. No et crec, avui. Estàs dient-ho, sí, bueno, has firmat alguna cosa? T'han fet firmar? Perquè estàs en plan... No, jo no he signat Et res. veig a mentir de la cara, no sé el per què. No. Ui, ui, ui. Són sensacions que tinc. Ja està, hasta I aquí puedo estaràs leer. viu? Jo no li veig la cara d'avui, no m'enfio de l'Òscar avui. No, però hi estarà viu perquè és dues preguntes. Una, si què acaba abans, i dos, si estaran vius. Segurament no, perquè ja tenim una edat. Estem ja... Home, encara ens queda una mica de corda, eh? Sí, una mica. Mentre aguantem... Però aquests no paren, eh? No. Esto es Hollywood. Esto es Hollywood, gran frase que la vas inaugurar amb nosaltres en el De veritat, podcast de la nit esto es friki. Hollywood. Escolteu el podcast amb el Marc Ullot perquè és brutal. No sé si heu escoltat els que esteu aquí. Brutal. No té brutal. preu, allò. O sigui... Esto es Hollywood. Te la compro. És que ho pots dir. Vam estrenar amb l'Òscar Muñoz i vam tancar amb el Marc Ullot. Casualitats de la vida, qui sap? Qui sap, qui sap. Sí, sí. Ah, podria ser que... Podria ser que... Un momentet, veig mans aixecades. No us preocupeu. Després de la gran sorpresa, entrarà el vostre moment. Sí, sí, ja... No us preocupeu que tothom té espai. Sí. Si voleu aixecar el braç, si algú vol fer ja una pregunta, més que res per tenir en compte en quanta gent sereu per després. He vist una mà per aquí només. Per de moment només una Tindreu persona. més preguntes? Així controlem més o menys el temps. No? Sí, sí. Sí, Una, hi ha dos. vergonyes, hi ha vergonyes, He hi ha vist vergonyes. dos. Bueno, tres, vale. Val. Vinga, vinga. Fem el temps estàndard, Clar. de 4 a 5 preguntes i vale, ok. Tu també? Vale, perfecte. Molt bé. Perfecte. Vinga, dispara. Disparo? Sí, dispara. Bueno, Estic aquí xupant càmera, per almenys que se't senti. jo he coi. escoltat que tenen ganes de nou capítols de Detectiu Conan, però i de One Piece teniu ganes que arribin més capítols? Jo sí. Home, jo també. Evidentment. Bravo. Però és que jo a One Piece vaig començar fent l'Smoker, que tampoc me'n recordava, però bueno, ja m'ho han dit molt, i llavors vaig començar a fer el Jinbei aquí substituint el gran Jordi Vila, no? La veritat és que és un personatge que està molt bé i m'heu dit vosaltres que té molts capítols, per tant estic ansiós perquè vinguin. Això es mereix un aplaudiment ja, perquè és el Jinbei. Thank you. És que, Marc, saps que el DAC, si t'hi fixes, és la representació d'Ichiro Oda d'en Jinbei? Ara vinc, mira, m'has fet venir bé la pregunta. Va. A veure, segons el club de fans d'en Jinbei, el millor personatge de One Piece, evidentment, Per tu? per mi, i pel club de fans d'en Jinbei. Òbviament. Està clar. Està Val. clar. La pregunta que tinc. Quan et van presentar el personatge que tenia que ser substitut del Jordi Vila, et van donar alguna indicació o va ser... No ens vam veure amb el Jordi perquè jo crec que es va posar malalt i per això el vaig substituir. Llavors jo vaig arribar i vaig veure aquell amole i vaig dir, hòstia, i la veu que feia doncs, era una cosa molt bèstia i em va semblar el millor imitar-lo, el que feia ell, no? Bé. És la mecànica que jo faig servir. Escolto el que hi ha a l'original i intento, com bonament puc, imitar-lo al màxim. Llavors és això. Pues val a dir que entre en Jordi Vila i tu, jo no em puc quedar amb cap veu. Semblen les dues meravelloses. Les dues hi entren, Molt bé, molt bones. Guai, molt Bueno, bé. és que aquesta pregunta per tu és a ti què t'agrada més o qui t'estimes més, el papa o la mama? És veritat. Sí. Però, i a l'Òscar, què tal fer del Shanks? Perquè l'última pel·lícula de One Piece, el pes, és teu, eh? Sí, però és un personatge que tampoc... Sí, és un personatge important, però tampoc és que hagi sortit molt. Amb aquesta última pel·lícula, sí. No sé, va sortint. A mi m'agradaria que sortís més. I és que faig una analogia amb tu, perquè sempre arriba tard. Sempre arriba tard. A veure, gent, Shanks sempre arriba tard o no? Puc dir una cosa? Sí, i És que tant. li falta Tant un braç i no pot l'Smoker mirar com el en rellotge. Shanks sempre arriben tard. Bueno, han de fer Els coses. dos. Cadascú té el seu camí i arriben quan han d'arribar, ja està. Però què passa quan arriba? Que puja el preu del Sí, pa? vamos. Jo sóc, i aquesta pregunta al Marc Ullot ja li he fet,
Sí, jo anava a dir-te, hi ha una pregunta que aquesta l'has de fer tu, però explica per què l'has de fer tu, perquè aquesta pregunta ja ve de temps enrere. Bueno, és que fa moltes entrevistes que em vas convidat a fer i que n'he fet i sempre la faig perquè em sorprèn, perquè hi ha actors i actrius de doblatge que se'n recorden i tenen apuntat, encara que siguin dels anys 80, 70, tots els takes, tots els papers, tota la seva feina i tota la seva carrera controlada. Però jo he de dir que hi ha una persona, només tenim fitxada una persona, Sí. que diu que té tots els takes des de la primera convocatòria, que és l'Enric Isasi Esmendi. Sí, Ho té tot. Sap quan va cobrar el primer take? Via xec o via transferència o Sí. en metàl·lic, ho té tot. En pessetes, en pessetes. Evidentment que eren ja pessetes. sabíem que havia gent que controlava tots els seus papers, però ja ha controlat els takes i el sou. Tot. Vosaltres quin perfil sou? No tenim perfil. Home, ni perfil ni... Jo no penso sé- que és una mica toc. Vamos. Jo no sé ni si cobrar... Bueno, és un desastre. Però tampoc, clar, també aquesta obsessió em sembla una mica toc total, no? Sí, total. Saber que ha totalment. cobrat... Moro de Déu, senyor. Home, jo em tornaria boig si hagués de portar aquest control. A mi em passa com al Marc. Jo quan surto d'un estudi, al cap d'un parell d'hores, dic, hòstia, què és el que he fet? Don fe. I ara que ja fa temps que es va estrenar, ho puc dir. Li vaig dir fa temps, escolta'm, que Disney Plus, o Disney Plus, com li vulgueu dir, van anunciar la nova sèrie d'Obi-Wan. Se situa en un lloc on l'Anakin Skywalker ja és en Darth Vader, però han deixat anar que poder sortiria l'Anakin o tal o qual. Tu saps alguna cosa? No. I aquella cara no és la que feies abans, era una cara de sinceritat. No. Vale. Clar, em veig l'episodi X i li dic, tu no em vas dir que, allò era Star Wars? Saps què passa? Que... T'ho juro, em vas trencar el cor. Dic, no pot ser. Bueno, soc una mica despistat. No, heu de pensar que nosaltres, No, però- a part de totes aquestes coses que ens demaneu i tal, fem altres coses. Cada dia. I realment el marge de feina que nosaltres dediquem a l'anime i aquestes coses potser és un 30% de la nostra feina habitual. Llavors és molt difícil, a no ser que et diguis Enric Isasi, que saps perfectament quants passos has fet per anar des del llit fins a l'atril, o faristol. No sé, nosaltres no és que siguem descuidats, és que és molta feina, són moltes coses. I, sobretot, com bé sabeu, nosaltres arribem a lloc i no sabem què anem a fer. I ens diu, mira, fas aquest que no sé què, te'l mires i el que deia abans, escoltes, imites, fas i te'n vas, i bon dia i si no ens veiem, bon any. És així. No és que siguem descuidats, no és que no ens importi el que fem. Sí, després quan hi ha el reconeixement de la gent i quan venim a llocs així i altres que anem, que la gent sap perfectament, ens sorprèn i ens agrada molt que ho sàpiguen, però nosaltres no podem tenir aquest control. Vull dir que no us penseu que som un desastre. Si fóssiu un desastre no estaríeu aquí. Al contrari. Clar, és que igual un dia, un matí estàs fent una cosa de manga i al cap de 2 hores vas a un altre estudi i fas un thriller i te'n vas a un altre estudi i fas un paper que és una comèdia i clar, i al final del dia dius, bueno, he fet manga, he fet un thriller, he fet una comèdia, no sé ni què he dinat, no? Jo és que realment us anava a dir que poca gent sap la feina que feu i lo professionals que sou, en quin sentit. Com bé has dit, Marc, vas allà, moltes vegades no saps què vas a fer i a mi, quan m'ho expliqueu o ho he vist, és apostrofant. O sigui, jo això no ho podria fer. Aquell nivell d'interpretació de hola, bon dia, arribo a la feina, què has de fer? Cridar. Cridar de què? Doncs plorant. Cridar de què? De por. O sigui, la feina que feu en pocs minuts, veure una escena i haver d'interpretar quan aquell actor amb carn i ossos de ja sigui Hollywood, ja sigui un personatge d'anime, ficar-te en aquella pell, ja sigui més extrem o més planera, passa'm una vegada, passa'm un parell, o dóna-li el rec que ja el tinc, jo per mi, per molt que sigui el Kogoro, ja el tingueu assimilat, o el Shinichi, encara que sigui, és que a sobre teniu, el que bé dieu, molts personatges que no sabeu com, només arribes i en pocs minuts us fiqueu a la pell. Com ho feu, això? Doncs mira, amb la mateixa rapidesa que ens ho aprenem, amb la mateixa rapidesa ens n'oblidem. Vale.
És ofici, això és ofici. Retentiva pura i dura. Portem des de que tenim, no sé, jo vaig començar amb 17 anys i l'Òscar em sembla que més o menys també, vull dir que és tota la vida. El 89, el 1980, jo el 89. Jo el 87. Ui, jo ja havia nascut, jo tenia 3 anys i un. Ui, mare meva, quants anys fa d'això? Molts anys. Mare de Déu, senyor. Doncs escolta'm, amb això que parlaves de que agafes una feina, te la mires, la fas i després te n'oblides, aquí us hem deixat una coseta, tant a tu com en el Marc, i és perquè us hem preparat, la sorpresa en principi era per ells. Era per ficar-vos a prova, era una trampa. I per vosaltres és una putada. Clar, per què? Perquè va molt relacionat. És ara aquesta gent em foten aquí un text i jo tinc que narrar això. Interpretar. Narrar, interpretar, i aquí no hi ha ningú, no hi ha pantalla, no hi ha sentiment. I la veu del personatge. No és la cara del Sisplau, que personatge. verifiquin quant de temps han tingut aquest text a les mans cadascun, sisplau. El Marc Ullot l'ha tingut des d'aquest matí que ha vingut i l'Òscar fa res. Sí, i l'ha vist perquè jo l'he vist només donant voltes. O sigui, no. Ara veureu la màgia del doblatge. I tinc molta lletra, que és veure un text i interpretar-lo. I això és així. O sigui que si algú d'aquí s'hi vol dedicar, que comenci a llegir dia i nit, a gravar-se avui que teniu telèfons mòbils, a escoltar-vos, això és l'exercici màxim per fer això. Esto és la guerra. I posar la veu del personatge en qüestió. Doncs ara seguim amb el mateix. Preguntes tindreu algunes, hem dit 4 o 5, seguirem igual. Doncs sí senyors, us hem preparat una sorpreseta i aquesta sorpresa, si algú de vosaltres ha vist el vídeo que vam fer a Tarragona l'any passat, també amb l'Òscar, amb el Carles Lledó i amb la Montse Puga, vam fer com una narrativa d'un episodi inventat, que el va inventar el DAC, amb diversos personatges que han interpretat els 2 actors que tenim aquí. Doncs avui farem el mateix. Aleshores, per fer la mica la gràcia, el que farem serà ficar el cosplay, el barret dels Shanks, i el Marc té el puro de l'Smoker. Vull dir, exacte. I la cervesa del Kogoro. Evidentment. Correcte. Doncs teniu el text aquí. El teniu ben miradet ja? Sí? No. Bueno, Fes de director, sisplau. Jo us dono 4 indicacions. El títol ja el tinc jo aquí. El que és en groc és del narrador. També ho tinc jo aquí. Feu pausa fins que acabi de sonar el que sonarà i ja està. I després ja vosaltres aneu fent. Gràcies, Magori. No ens ho haguéssim imaginat mai que això anés així. Què has dit? Perdó, què has dit? Què he dit? Que fas bé de director. Oh, sí, tant que faig de director. Sí. Oh, a veure si et penses que jo seré un d'aquests directors que tatxa boletes i prou. Ui, com ho sabe. No sé. Vale. Esteu preparats tots? Ens situem una miqueta, sí? L'Òscar farà el Shanks, hi haurà un moment també en el que farà el Yamcha i també farà el Shinichi Kudo. O sigui, em tornaré l'Ogu. Sí, ho aconseguirà fer bé, I el Marc Ullot farà el Kogoro, també fa l'Smoker i el Kuwabara. Vale? Comencem, si us plau, comença la narrativa d'aquest nou episodi. A veure si s'esgota bé el volum. Fums, misteris i embolics. Un multivers més enllà de la Grand Line. En una illa remota, en algun lloc de l'Islú, s'hi pot distingir una figura que molts reconeixereu i que alhora mira a l'horitzó. Quina tranquil·litat. Avui és un bon dia per fer una bona festa amb la tripulació i veure fins que el cos ens digui prou. Ei, tu ets en Shanks, el pèl roig. Ostres, el vicealmirall Smoker, el gran caçador blanc. Què hi fas aquí? Has vingut a arrestar-me? Ara mateix no tinc temps per això. He d'anar cap al regne de Wano. I estan passant coses bastant grosses allà. Doncs no perdis el temps amb mi, que dóna la sensació que sempre arribes tard a tot arreu. No et riguis de mi, pèl roig. Només hem parat per recarregar el log pose. Quan acabi aquesta missió, estigues ben segur que us vindré a buscar tu i el marrec aquell del barret de palla, el que tant t'estima l'intens. Doncs ja pots córrer.
Després de la conversa entre en Shanks i el vicealmirall Smucker, canviem d'escenari i marxem de l'Islú per anar a Tòquio. Concretament, a una cafeteria que hi ha al davant de l'agència del gran detectiu Kogoro Mouri. Ha sigut una bona pensada anar a Tòquio, mentre espero que en Goku em cridi per participar en el gran torneig de poder. Així puc gaudir d'un bon pastís en aquesta cafeteria on hi ha tantes noies maques. Qui sap si aquí hi trobaré a la meva futura esposa? Noies, prepareu-vos que ve el llop solitari Yamcha! El guerrer més poderós del món ja és aquí! I en Yamcha surt de la cafeteria i creu al carrer. Però, mentrestant, a l'agència de detectius... Yoko del meu cor, fes-me un concert privat. Vaja, ara parla mentre dorm. Quina mandra que fa quan es posa així. Ai! Què ha sigut, això? Yoko, on ets? El crit ha vingut del carrer. Anem a veure què passa. Tant en Kogoro com en Shinichi surten escopetejats i troben el cos d'en Yamcha estès a terra, en posició lateral. Oh, una possible víctima mortal i just davant de la meva oficina. Sembla que em vulguin posar a prova. Això és bufar i fer ampolles. Bombolles? Voldrà dir ampolles. Que ha cregut que s'ho té. Ei, tu! Amb aquest tupé vermell i aquestes pintes tan estrambòtiques segur que has sigut tu. En Kogoro assenyala un jove, alt i amb uniforme escolar. Si encara, i aquest li respon. Què t'empatolles, iaio? Jo estava buscant l'Urameshi. El que passa és que caminant pel carrer m'he trobat aquest tio dormint la mona. El gran detectiu Kogoro dorment no el pots enganyar. Ai, mareta. Serà millor que la dormi abans de que es comencin a escridassar. Com? Ostres, tu! Aquest s'ha quedat clapat com l'altre. Quina mena de màgia és aquesta? Serà també un detectiu espiritual? Tranquil, només s'ha dormit. I l'home vestit de taronja que està estès a terra també. Així que ja pots sortir del teu amagatall, vicealmirall Smoker. Com saps qui sóc, marrec? Molt fàcil. Sóc el detectiu més jove de tot el Japó i també un fan de la lectura manga. I per això sé qui ets i d'on vens. Has quedat atrapat en el nostre món i tot per culpa del Kuwabara. I ara no pots tornar al teu nom, de One Piece. I a mi? També em coneixes? I tant. Sé que ets una espasa que pot obrir portals interdimensionals i amb la dèria de buscar el teu amic Urameshi n'has obert un on s'hi ha colat l'Smoker, que anava de camí a Wano. Aleshores, en travessar el portal cap a aquesta dimensió, ha caigut a sobre d'en Yamcha, deixant-lo estabornit i amb un bon munt de cendra pels voltants. Per cert, no us resulta familiar la posició en la que ha quedat quan li ha caigut l'Smoker al damunt? Es pot ser més loser? Vaja, doncs sí que em sap greu. Si vol, senyor dels puros, li puc obrir un altre portal per tornar a la seva dimensió? El que hauries de fer és anar més en compte. No pots anar donant cops d'espàs amunt i avall com si fossis l'Anakin Skywalker. Sí, tens raó. El que passa és que havia quedat per fer un combat amb en Yosuke i no el trobo per enlloc. Segur que està lluitant al país dels dimonis. Ai, mai m'hi porta a mi i sempre es fa la festa ell sol. Bé, deixeu-vos de xerrameca i obre el portal, que tinc pressa. Espavila. Ai, sí, perdoni. En Kuwabara utilitza la seva espasa per obrir el portal dimensional i tot torna a la normalitat. Però, què se n'ha fet d'en Yamcha? Encara segueix estès a terra, però sembla que tot sol va recuperant la consciència. Què ha passat? No recordo gairebé res. Només recordo una llum encegadora i un fort cop per l'esquena.
Ja ho tinc. Segur que en Goku m'ha volgut posar a prova pel torneig i ha utilitzat una de les seves tècniques contra mi. I com que m'ha agafat per sorpresa... Bé, millor que vagi cap a casa i estigui alerta. La propera vegada no m'agafarà desprevingut. East Blue. Smoker, encara ets aquí? Vaja, sembla que he tornat a la casella de sortida. Veus com arribes tard a tot arreu? Ara me n'he d'anar corrents, però no oblidaré aquesta burla, pèl roig. La propera vegada no serà el mateix, t'ho asseguro. Aquí t'espero. Ja saps que aquí tenim teca i bon beure per almenys una setmana. Després de tornar cadascú a la seva dimensió, el vicealmirall Smucker desapareix entre el fum. I en Shanks reflexiona. Ja falta poc per veure'ns, barret de palla. Ja falta poc. Primer de tot, si us plau, l'aplaudiment ha de ser molt més fort perquè la feina que hem fet ha sigut brutal. Ha quedat meravellós, això. I hem de recalcar que dèiem abans, tot això, sense tenir a davant la pantalla, té molt de mèrit, nois? Molt de mèrit. Felicitats, de veritat us ho dic. I perdona, que no s'han equivocat, Un únic take, rec i fora. Això no està assajat. Correcte. Veieu quan diuen que esto es Hollywood? Que diuen ells s'equivoquen, no passa res, i ells aquí, a la primera. Més un aplaudiment més fort encara. Moltes gràcies. Gràcies, guapos. Estem molt agraïts. Ara, si vols, si la gent... Primer de tot, voleu comentar alguna cosa, vosaltres, els actors? Hi ha alguna cosa que voleu comentar, que diguis, no hem parlat d'això, vull dir-ho. En principi... Podríem dir tantes coses. Oi, i tant. Oi. I tant. No m'estiris perquè ja t'ho començo a estirar de... No, està bé, ens ho hem passat bé. La veritat és que és un exercici que fem i està molt bé, i sobretot veure-us les cares que esteu encantats, doncs això ja ens ho emportem i és un agraïment. Gràcies. Gràcies de tot cor. És per vosaltres tot això. Anem a parlar les preguntes al públic. Jace, et sembla bé? Vale, jo voldré fer una última pregunta al final del directe. Vinga, vols fer-la ja o vols fer-la després de les preguntes? Bueno, anava a preguntar què feien pel pont de la Puríssima. Ah? Què feu pel pont de la Puríssima? Veus, això és una altra de les coses que ens passen. Nosaltres no sabem mai quan són vacances, quan és festa, quan hi ha un pont, perquè no... Jo, quan ve Setmana Santa, sempre... Jo ja me'n vaig aquí, i jo penso, és Setmana Santa? No és que siguem així, és que anem fent, i llavors, bueno... Llavors, ara sí, és un pont, no? Sí. Pues, al desembre. Jo estic a casa, o sigui que... Al desembre, al 6... Del 7 al 10 de desembre. El pont de la Puríssima, vale. Jo no ho sé, és que no tinc ni idea. Que em vols llogar per alguna cosa? Vaya. Això la Jace t'ha fet la pregunta. Ah, vale. Jo us demano cites. Vale. És que ara començo a creure molt en el poliamor dels actors de doblatge. Ah, sí? Doncs després mirarem agenda i tant. Però és en plan, voleu tenir cita o no voleu tenir cita? Sí, estem oberts a tot, que jo, és com que és poliamor, no és només amb la Jace, és amb la nit friki, No, clar. A veure, jo saps que... Òscar? Sí, nosaltres... Bueno. Estem oberts. Però no hi ha res tancat, Això és crear especulació perquè ens seguiu a les xarxes... Com es diu això, un hype? No. Clar, això és crear hype, això és crear l'expectativa... Ui, estic supermodern, heu vist, ja? Sí. Ja sé que és un hype. My fucking God. Ja vas més en... Bueno, doncs mentrestant jo vaig baixant i aneu preparant ja... Això de crear hype també ens serveix de publicitat, perquè clar, seguir-nos a les xarxes, estigueu en compte de les nostres xarxes socials, seguiu-vos amb ells també que fan cosetes, que no tot ha de ser anime en català, perquè tot el que facin s'ha d'aconseguir doblant, ja sigui català, castellà, euskera, no sé el que parleu, el que dobleu, però jo sempre defensaré el mateix. La gràcia és poder escollir. Dobleu i és igual l'idioma. En català s'ha de fer força, però que la gent pugui escollir en quin idioma vol escoltar.
Home, això és perfecte. Tens català, tens I a vosaltres per castellà, tens feina versió fer-ho original. en castellà, català, euskera, anglès... Bueno, El que sigui. Comunicació. Fer veuetes, parlar i coincidir. I cantar. i canta. I cantar. Vale, Mai no hem parlat de la faceta musical. No he parlat de cantar, que també hauria sigut interessant, però això ja són... En un altre dia. dia. Pròximament. Comencem amb la primera pregunta per aquí? Comencem per la primera pregunta. Bueno, com et dius? Hola, molt bones. Soc Dani i volia fer-vos una pregunta a vosaltres dos. S'ha anunciat fa poc que a Netflix sortirà un live action de Yu Yu Hakusho. No sé si us han trucat per fer doblatge en català d'aquest live action. Sabeu si és aquí a Barcelona, a Madrid o... No, però ja podeu fer feina per les xarxes demanant que les veus del live action siguem nosaltres. Sí, heu de fer força, heu d'investigar... Perquè vindrà qualsevol advenedizo i ho farà. No. Nosaltres sabem molt més que Uvavara nosaltres. soy yo. Totalment. Vosaltres sabeu més que nosaltres, sempre. Nosaltres ens diuen, mira, tal dia has de venir aquí i has de començar a fer això, aquesta sèrie o aquest capítol o aquest personatge, però no estem investigant a veure què ha de venir, què ha de deixar de venir, si s'ha acabat una sèrie, si vindran més capítols... És molt important que vosaltres sobretot, feu pressió. Jo, quan me'n vaig anar a viure a Madrid l'any 2003, vaig deixar de fer el Kogoro, perquè l'estudi va decidir que no podien acumular-me la feina un dia a la setmana i jo venir de Madrid i fer-ho. Si haguessin hagut la pressió de xarxes que hi ha avui en dia, jo hagués seguit fent el Kogoro segur. Però no hi havia aquesta possibilitat. Avui en dia sí que hi és. És feina vostra. Nosaltres, quan ens criden, hi anem. Però si no ens criden, no. I en criden un altre. Llavors, vosaltres heu de ser. I si no... Ho farem i moltíssimes gràcies pel treball que esteu Heu fent. de fer demanda. Gràcies a tu, Dani. Qui més tenia pregunta? He agafat l'altra banda, no? Vaig cap allà. Vinga. Brutal cosplay. Sí, Brutal. Bueno, podeu donar cobertura mentre arribo. Home, la cobertura... Home, sí, clar. Posa la sirena, posa la sirena. No sabia si ficar... Es siempre malo que va por la calle. Volia preguntar si... heu vist la sèrie sencera de One Piece o Detectiu Conan després de doblar? No. No. Bé, aquesta era la... Nosaltres Hòstia, vaya pregunta també. La veiem minut a minut mentre l'anem fent i cada trosset igual el veiem 3 o 4 cops, 3 o 4 cops, 3 o 4 cops, 3 o 4 cops, fins que s'acaba el capítol. Això vol dir estar veient un capítol del Detectiu Conan, per exemple, durant 3 o 4 hores seguides. Ja en tenim prou. I a sobre fem una cosa que va molt en contra nostra, que és no podem veure les pel·lícules doblades, ni res, perquè coneixem a tothom. I llavors no estàs pendent del que passa, sinó de si ho ha deixat curt o li va aquesta veu. I a sobre a vegades surto jo i dic, que malament ho faig. És terrible, és terrible. És un rotllo. És terrible. O sigui, no us dediqueu al doblatge. O sigui, us dediqueu a corregir exàmens, no? A veure, què he fet aquí? Sí, Hòstia, avui un 5 i mig. això se li diu de formació professional. I és un conyazo, perdoneu la paraula, però és així i hem de lluitar sempre amb això. I a vegades sí que veiem, està bé veure què es fa, veure com ha quedat i tal, però us ho dic de veritat, no pots veure la pel·lícula. Estàs veient la feina dels altres i la teva, llavors no... Així tot, a vegades sí que... Això tu perquè t'agrada sentir-te. No, home, no, a veure, tu... No, jo ho dic per tu. El Kogoro és el Kogoro. Jo no vull quan sento el Kogoro no sento el Marc Ullot. Sento el Kogoro. Ole! Ole, mi niño! És veritat. Jo us he de dir una cosa, que vosaltres no sou conscients que us volen escoltar vosaltres, o sigui que aquesta gent ve per la vostra veu, Jo només faré un apunt, i és que estic veient el DAC aquí, pobret, amb una cantonadeta, i sembla que estigui a Euro Disney. No diu res, està... Lo está gozando. Lo está gozando, Está gozando. Home, tiraré el millor personatge de One Piece. I un altre... Bueno, dos més. Tinc... Ei, t'has despertat! Tira! Com va ser tornar a doblar el Kogoro Mauri? Perquè tu has dit que ho vas deixar durant una temporada. No ho vaig deixar. Bueno, Em van substituir. Ah. Doncs va ser un gustasso.
perquè és un personatge que a mi me'l va donar el Joan Pere en su momento, no havíeu nascut ningú, i va ser un gust. Va ser un gust i va ser com... Bueno, no em va costar gens perquè ja el portava jo. Llavors va ser... Jo no dic... Tampoc he vist el que va fer el Jordi Royo, suposo que el va fer bé perquè al final no. Però jo el vaig tornar a veure i vaig dir que bé, que guai, i ja està. I l'última és, alguna vegada heu tingut algun accident o alguna cosa amb la vostra veu? Dic... Home, potser alguna vegada algun refredat, igual una mica d'afonia, però de moment... No, això és plàstic, collons. Terra, de moment no. La veritat és que no. Jo sempre sol dir que he vingut al món a passar l'estiu. Llavors, lesionar-me no entra en mis planes. I fins aquí les preguntes per avui. El públic de I tota aquesta gent que hi ha aquí no volen preguntar res, eh? Home, aprofiteu, és el moment, eh? Aviam si començaré a preguntar jo. Que aixequin la mà si volen, jo els hi acosto el micròfon. Si no, jo vaig fent preguntes perquè com que tinc aquí jo la recàmera, amb això amb el temps de les noves tecnologies, les IAs, els pitch i les històries tecnològiques que a vegades ens ajuden i a vegades van en contra nostra, això que deien de si un cop estàs refredat tens una convocatòria i tu veus que la veu no funciona, generalment què us sol passar? L'estudi us ajuda en plan t'ho canvio o com que són frenètics les xarxes socials i les plataformes són ho necessito per abans d'ahir i ho estem fent avui i diuen agafo un altre Kogoro? Hi ha temes que són paliaguts, eh? Sí, molt heavy, eh? Home, jo ara vull soltar la mia. Això de les IAs, tu dius que ens ajuden i això no ajuda una merda, perquè això et fa la feina. I aquí el que s'ha de fer és treballar tu amb el teu talent i amb la cosa que tu has après a fer, el teu ofici, i tot això que t'ho fa una maquineta, que sí, tristament va avançant i tot això, però això sabeu què crea? Dolents, burros, gent que dorm, gent que no sap fer res i que s'espia de que apretant una tecla li faran la feina. Si això és el futur que ve, jo me borro. Però mentre avui en dia a nosaltres ens espera. Si s'ha de fer un canvi o alguna cosa així, evidentment no ens esperaran per sempre, però nosaltres ja farem per poder estar. Però tot això de les IAs, a part, poseu-vos al cap, això és una moda. Està ara molt i tothom fa i tal. Per escriure una cosa i per fer una cançó s'ha d'estudiar molt, s'han de fer moltes coses, s'ha de fer ensayo d'error. Que tu tinguis un botó i el que passi és que, vamos, jo no ho compro. Bueno, amb el tema artístic ja estan fent malament, val? Està fent mal. Home, jo penso que hi ha una cosa que està molt clara. Una illa pot tenir molts coneixements, pot ser molt pragmàtica, però una cosa està clara. Les IAs no tenen ànima, nosaltres sí. Les IAs no interpreten, nosaltres sí. Aleshores, això jo penso que no aconseguirà mai una IA tenir sentiments. I sobretot no deixeu de fer vosaltres, no deixeu de llegir, perquè les IAs s'us menjaran l'ànima. És així, és així. Sembla una botarga que estic dient, però és la puta veritat. No deixeu de dibuixar, no deixeu de practicar l'instrument que vulgueu tocar. No deixeu de fer el de jo, no deixeu que la IA s'us mengi. Doncs, escolteu, Jace, Tac, jo ho deixaríem aquí, i si voleu, en que vosaltres ho tanco jo, si diu. Si jo obert, tanca tu? Tanco jo. Bueno, estimat públic, el Tònic Martorell, ha sigut un plaer tenir-vos aquí, donar-vos les gràcies, i sisplau, demano l'últim aplaudiment i fort, el més fort de tot, amb dos camins a la mar. Sisplau, tu no em deixis mai. Però em sap greu i em fa mal haver de reconèixer que no es pot confiar en tothom. L'amor és demana que t'estimi.